Fundació Luro és una gran satisfacció poder acollir avui l'exposició d'Antoni Lluís. Jo crec, Antoni, que amb aquests 70 anys has demostrat que ets un gran artista i crec que em pots estar molt orgullós, perquè la panoràmica que tenim aquí de la teva obra ens ho demostra. Bé, l'Antoni em va demanar a veure si podíem fer la presentació d'aquesta exposició. Ens posaríem aquí i jo la primera pregunta que li faria seria: Antoni, explica'ns una mica aquesta part d'aquí, perquè jo em penso que aquí d'alguna manera és el començament de tot, no? Hauria de tenir 16 anys o així, més o menys. I aquestes són, el que veus aquí, les he volgut portar perquè són dues obres sortides ben bé de la imaginació espontània, són les dues primeres. L'escultura, el sí. Modelatge, i veiem unes peces de ceràmica, no, Antoni? Sí, o sigui, ara, si em preguntes què estàs fent ara, doncs ara estic enfangat. Enfangat, eh? Molt bé. O sigui, m'he posat amb el fang i estic treballant, doncs això, figures de ceràmica, amb terra cuita, que, en fi, i aquí n'hi ha una petita mostra d'algunes que n'he anat fent. Segur que voldrien, en públic, com tinc l'oportunitat jo, de felicitar-te. Felicitar-te per l'aniversari, felicitar-te per la teva obra, felicitar-te per ser una persona solidària, felicitar-te perquè ets una persona que treballa en el teixit associatiu d'aquesta ciutat, que és molt important, i felicitar-te perquè no tothom pot tenir el goig de tenir tants amics que hi ha aquí. Moltes gràcies. Fundació Luro és una gran satisfacció poder acollir avui l'exposició d'Antoni Lluís. Jo crec, Antoni, que amb aquests 70 anys has demostrat que ets un gran artista i crec que em pots estar molt orgullós, perquè la panoràmica que tenim aquí de la teva obra ens ho demostra. Bé, l'Antoni em va demanar a veure si podíem
fer la presentació d'aquesta exposició, ens posaríem aquí i jo la primera pregunta que li faria seria: Antoni, explica'ns una mica aquesta part d'aquí, perquè jo em penso que aquí d'alguna manera és el començament de tot, no? Hauria de tenir 16 anys o així, més o menys. I aquestes són, el que veus aquí, les he volgut portar perquè són dues obres sortides ben bé de la imaginació espontània, són les dues primeres. L'escultura, el sí. Modelatge, i veiem unes peces de ceràmica, no, Antoni? Sí, o sigui, ara, si em preguntes què estàs fent ara, doncs ara estic enfangat. Enfangat, molt bé. O sigui, m'he posat amb el fang i estic treballant, doncs això, figures de ceràmica, amb terra cuita, que, en fi, i aquí n'hi ha una petita mostra d'algunes que n'he anat fent. Segur que voldrien, en públic, com tinc l'oportunitat jo, de felicitar-te. Felicitar-te per l'aniversari, felicitar-te per la teva obra, felicitar-te per ser una persona solidària, felicitar-te perquè ets una persona que treballa en el teixit associatiu d'aquesta ciutat, que és molt important, i felicitar-te perquè no tothom pot tenir el goig de tenir tants amics que hi ha aquí. Moltes gràcies.